Contenidors Baixmont, la teua planta de reciclatge a Amposta. Baixa i recollida gratuïta de vehicles, ferralla, gestió de residus i molt més. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats, neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Autoritats, pregonera, representants d'entitats, senyores i senyors, molt bona tarda, benvinguts i benvingudes. Arriba el moment de donar a conèixer els nois i les noies, els nens i les nenes que aquest any representaran a les entitats, associacions i clubs de la nostra ciutat. A més, aquest any assistim a l'acte més emblemàtic de la Festa Major, com és el pregó de la festa, que aquest any estarà a càrrec, com ja saben, d'Aina Cid-Centelles, recentment diploma olímpic a París. Bé, abans de donar pas al pregó, abans de conèixer els i les representants d'aquest 2024, doncs demanem que pugin a l'escenari els i les representants de les entitats del 2023, que avui passaran el relleu als nous representants, clar que sí. Efectivament. Fora aplaudiment per elles i ells. Sí, ja podeu pujar. Mentre es pugen, hem de recordar que ens han acompanyat la banda de música de la Dira amb els seus gegants, eh? També en Roc i Cecília, i també la banda dels anys de Tabaleters, Sant Faina, donant doncs, cobertura en aquest passeig que han fet per la ciutat els representants i les representants de l'any anterior i d'aquest any fins a arribar en aquest recinte de festes. Els representants del 2023, acompanyats dels seus familiars, que van arribant aquí a l'escenari, com deia Aima, per donar el relleu ja. Eh? Sí. Després de 365 dies, arriba el moment de deixar pas a altres nens i nenes, joves i joves. Thank you.
Bé, i ara sí que podem dir, si l'escenari estava bonic, ara ho està més. Clar que sí, amb tots els representants i representants sí. del 2023. Magnífic, un aplaudiment per a tots, vinga. Bueno, cal dir que els representants i les representants del passat 2023 de les nostres entitats, com dèiem abans, pues estan preparats i preparades per a passar el relleu a successors i successores que estan ja preparadíssims tots per allà. Però abans de començar demanem la presència a l'escenari de la regidora de festes de l'Ajuntament d'Amposta, la senyora Anna Tomàs i Talarn. Quan vulgui. Bona tarda. Impressiona veure-us aquí tots sentats i esperant a gaudir d'aquest acte tan bonic. Començaré agraint a l'alcalde, Adam Tomàs, moltes gràcies, regidors i regidores de l'Ajuntament d'Amposta, exconsellera, diputada al Parlament, diputada provincial, vicepresident tercer del Consell Comarcal del Montsià, directors de serveis territorials, representants d'entitats, veïns i veïnes d'Amposta. Sigueu tots benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació de les representants de les Festes Majors 2024. Avui tenim l'honor de presentar-vos a totes aquelles i aquells representants infantils i juvenils de les Festes Majors d'enguany. Elles i ells representen les diferents entitats i associacions que formen la nostra ciutat. Entitats que fan gran la nostra societat i que traslladen valor de respecte, de treball en equip i d'esforç. Representants del 2024, a vosaltres us dirigeixo aquestes paraules. Recordeu que representeu a la vostra entitat durant totes aquestes festes majors, però també representeu a la ciutat d'Amposta. A vosaltres, ampostins i ampostines, veïns i veïnes que heu pogut vindre de diferents poblacions, a vosaltres us convido a gaudir de l'experiència que ens aporta els dies de festa major, de retrobar-nos en amistats, en familiars, perquè així és com celebrem les nostres tradicions i els valors que ens uneixen com a ciutadans. Desitjo que gaudiu al màxim de cada acte que hem preparat per a celebrar aquestes festes majors, actes que sense la implicació de molta gent seria impossible de dur a terme. Deixeu-me agrair personalment la col·laboració de l'àrea de festes, del personal de la brigada, policia local, Protecció Civil, Comissió de Festes i moltíssima més gent que de manera voluntària fan possible organitzar cada un dels més de 170 actes que formen part del programa. Sense la vostra ajuda i compromís no podríem disfrutar d'unes festes tan especials. I ja per acabar, agraeixo a tothom de tot cor, a sobretot a les entitats, a les associacions d'Amposta, a les famílies de les representants i sobretot a les representants que avui esteu aquí, que visqueu la festa sobretot amb molta alegria i molt de respecte i que la Festa Major d'Amposta sigui un record inolvidable per a molts anys. Bones Festes Majors 2024. Bé, i ara sí? Anem a començar el relleu. Sí. Ara anem a conèixer ja qui seran els representants d'aquest 2024, d'aquesta festa major. I anem pues, a pel primer, en aquest cas, és Izan Aviñó Redondo. Doncs sí, és Izan Aviñó Redondo, representant infantil de l'agrupació Mons Xanell. El demanem ja a l'escenari, Izan Redondo. Izan Aviñó Redondo representa, com dèiem, a l'agrupació Mons Xanell. Li posarà la banda Òscar Hernández Obiol. Li donarà el ram Daniela Tomàs Pascual.
Recordem que l'agrupació Montsianell és una entitat amb més de 40 anys d'història, formada per un equip d'educadors i educadores, experts en el món del lleure, que treballen i eduquen des del voluntariat. És, com dèiem, l'agrupació Montsianell, Izan Aviñó Redondo, representant infantil. I seguim ara amb, en aquest cas, la representant juvenil dels Amics del Camí de Sant Jaume de l'Ebre del Montsià, que és Júlia Haro Catalán. Fa entrega del ram i també li posa la banda Daniela Tomàs Pasqual. Tot seguit, representant en aquest cas infantil de la mateixa entitat també dels Amics del Camí de Sant Jaume de l'Ebre del Montsià, és Maia Ferrer Pepiol. Li posarà a la banda Amelie Tigelsit, de l'associació Anant, i donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. Dels Amics del Camí de Sant Jaume, cal dir que és una agrupació integrada per persones amb un nexe comú. La seva afició per fer grans trams del Camí de Sant Jaume des de les diferents sortides existents. A més, cal dir també que organitzen excursions per indrets paisatgístics al llarg de tot l'any. Molt bé, doncs ja tenim anant a aquest canvi, que estava previst, com cada any en aquesta època de festes. Anem ja a més representants. En aquest cas, demanem a Dana Urrego Cuenca, representant juvenil dels Amics dels Cavalls d'Amposta. Posarà la banda Paula Montllau Gómez. I donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. Dana Urrego Cuenca. També tenim ara, aquí a l'escenari, vindrà d'aquí una estoneta, Alba Sangüesa Martínez, que és la representant infantil també dels Amics del Cavall d'Amposta. Alba Sangüesa Martínez. Posarà la banda Aleix Rosselló Guerrero i donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. Amics del Cavall és una associació formada per persones amants del món del cavall i que participa en diferents activitats de la ciutat, com Sant Antoni, la Cavalgada de Reis, l'ofrena de festes majors, entre altres activitats en què participa aquesta associació d'Amics del Cavall. Tot seguit, representant juvenil de Passa, David Picot Martí. Li farà entrega de la banda, li posarà la banda, millor dit, Arantxa Herraiz Lorente, i el ram li donà Daniela Tomàs Pasqual.
De passa, cal dir que és una associació modèlica, la que tots coneixem. Treballa per l'atenció i inclusió de les persones amb diversitat funcional. A passa, és un gran referent, cal dir també, i cal destacar en l'àmbit social arreu de Catalunya. I seguim endavant. Demanem la presència de Judit Pàmies López com a representant de l'associació Colla Castellera Chicuelos i Chicueles del Delta. Posa a la banda Ires Segura Ferrer, donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. Recordem que aquesta colla castellera doncs, propugna aquesta activitat típica catalana, la de la pinya i els pilans, i també participa en les festes majors, per exemple, aquest diumenge en la Gran Arremuntada, un espectacle divertit d'apilar caixes de cervesa. Seguim amb més entitats i més representants. En aquest cas és la representant juvenil de l'Associació Cultural Cat Tradicions, Júlia Ruiz Barberà. Li posarà a la banda Emma Casanova Lajara i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. De l'Associació Cultural Cat Tradicions, cal dir que és una entitat que va néixer des del desig d'apropar la música de cobla a la població, així que es dedica a l'estudi i aprenentatge d'aquest estil musical tan tradicional a Catalunya. Demanem la presència a l'escenari de Martina Tomàs Escritxe, representant infantil de l'Associació de Propietaris de Maquinària Agrícola, Asoproma. I posa a la banda Alma Alutxa Cid, de l'Associació Cultural El Serril d'Amposta. Dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. Hem de recordar que Asoproma és una associació que des de fa molts anys aglutina els i les professionals d'aquest sector. Cal dir que han col·laborat en diferents esdeveniments de la nostra ciutat. I més entitats i més representants, en aquest cas Nil Magrinya Vera, que és en representant infantil de l'Associació Cultural Racaixa. Li posarà a la banda Aroa Aliau Becerra i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. L'Associació Cultural Racaixa és una entitat que es dedica al foment i la pràctica de la dansa i participa en diferents activitats lligades a la societat ampostina. Més representants, Ivan Verdiell Branco, representant juvenil de l'Associació Cultural Els Tres Gats Blaus. Li posarà la banda Diana Verdiell Branco, donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. Recordem que l'Associació Cultural Les Tres Gats Blaus és una entitat que col·labora en diferents activitats com les carnestoltes, etc., així com en esdeveniments festius destinats a tots els públics. Són els Tres Gats Blaus, Ivan Verdiell Branco. I seguim amb la representant juvenil de l'Associació Familiars Alzheimer Montsià, Natàlia Vélez Balmanya. Li posa el ram Joan Chavarria Prats. Li posa la banda, disculpa. Bueno, algo raro. Li posa, li dona. Sí, bueno, i li dona el ram, ara sí, Daniela Tomàs Pasqual. L'Associació Familiars Alzheimer Montsià és una entitat que, com el seu nom indica, realitza una importantíssima tasca social de suport a les famílies amb persones amb malalties neurodegeneratives. Demanem la presència a l'escenari d'Abril Barroeta Centelles, representant juvenil de l'Associació Engrescats Terres de l'Ebre. Li posa a la banda Maiol Miró Espanya i donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual.
Recordem que l'associació Engrescats Terres de l'Ebre és un col·lectiu que lluita per la protecció i defensa dels drets dels animals. Per exemple, la ràdio fa un programa cada setmana explicant doncs, la vida, miracles dels animalets que estan per adoptar. Més entitats, més representants, en aquest cas Joana Gelabert Iniesta, representant juvenil de l'Associació de Gegants i Capgrossos. Posarà a la banda a Zara Casanova Arnau i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. I tot seguit puja a l'escenari la representant infantil de l'Associació de Gegants i Capgrossos, que és Carla Cirac Barrera. Li posa a la banda Ainhoa Regolf Ribeiro i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. Per parlar d'aquesta associació, de la de Gegants i Capgrossos, doncs ens hauríem de fer una pregunta, i és que què serien unes festes sense aquests personatges, no? I sense que acompanyés aquesta entitat. Bueno, cal dir a més que l'entitat de Gegants i Capgrossos són sol·licitats per més festes fora d'Amposta, perquè no només actuen aquí, però Déu-n'hi-do el que volten. No seria el mateix, ja, crec, sense entitats com aquesta. Los nanos. Déu-n'hi-do. Anem amb més representants. En aquest cas, demanem la presència de Laura Igual Albiol, representant juvenil de l'associació de Country Sheriff. Li posarà la banda Laia Valls Cervera, de l'associació cultural El Serril. Donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. I també aquesta associació té representant infantil. En aquest cas és Adriana Vallès Plazas, també d'aquesta associació de Country Sheriff. Li posa a la banda Ariadna Ezquerro Ferrer, que donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. Recordem que aquesta associació de Country Sheriff, la coneixem tots, és una associació que participa amb les seves sempre magnífiques coreografies en els diferents esdeveniments festius de la nostra ciutat i també a altres indrets del territori. Tot seguit, més entitats. En aquest cas, l'associació Toco per tu. El seu representant juvenil és Arnau Montllau B2. Li posa a la banda Luis Fernando Quiroz Martí i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. Cal dir que Toco per tu també té representant infantil i en aquest cas és Gerard Quiroz Martí. Que pot pujar a l'escenari, sí. Posa la banda Tais Núñez Pegueroles i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. És curiós, la cara de contents que fan els que arriben i els que se'n van estan una mica més moixos. Sí que és curiós, sí. Bé, Toco per tu és un grup de batucada format per aproximadament una cinquantena, si no m'equivoco, de persones. En menys de 2 anys d'història han organitzat bastants actuacions, entre elles una trobada de batucades. A més, també han participat en diferents concursos internacionals. Demanem la presència a l'escenari d'Isaac Pino Picot, representant juvenil de l'Associació de Veïns L'Acollidora. Li posa la banda Sandra Sapinya Lavernia, li dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. I també aquesta associació té representant infantil,
l'Associació de Veïns l'Acollidora ha triat a Ares Martínez Bell. Li posa la banda Ona Martínez Bell. Mira, Martínez Bell, Martínez Són Bell. Són germanes. Sí. I donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. És curiós, al final, que el relleu se fa generacional, sí. No? Entre germans, germanes... Hi ha més d'un cas així, eh? Relleu de pubilla i de germana. Bueno, sí, de representant i de germana. Sí, sí. Sí, sí. Ja sabem que l'Associació de Veïns l'Acollidora és una entitat veïnal que agrupa els barris de Valletes, Xirivecs i Sant Cristòfol, que celebren les seves festes en honor de Sant Cristòfol, a més de lluitar per la millora d'aquesta part de la ciutat. Una altra entitat, una altra associació de veïns, en aquest cas és l'Associació de Veïns del Grau i la seva representant juvenil és Sònia Forcadell Cruz. Li posa la banda Alison Esquerre Troncoso i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. De l'Associació de Veïns del Grau també, però en aquest cas representant infantil, Andrés Cortés Albacar. Li posa a la banda Ona Castanys Hierro i dona el ram Daniela Tomàs Pasqual. L'Associació de Veïns del Grau és un col·lectiu veïnal d'aquest típic barri de la ciutat que cada any honora a mitjans de juliol a la seva patrona, que és la Verge del Carme. Efectivament. Demanem la presència del representant infantil de l'Associació de Veïns Les Quintanes Zona Alta, Ada Cavaller Psadas. Li posa la banda Ènia Cerdà Vidal, li donarà el ram Daniela Tomàs Pasqual. Ada Cavaller Passada, representant aquesta associació de veïns de les Quintanes Zona Alta, un altre dels barris de la ciutat i una associació que, a més de fer festes, també lluita per les reivindicacions de millora, naturalment, del barri. Seguim ara i demanem la presència a l'escenari d'Abril Paz Chávez, que és la representant juvenil de l'Associació de Veterans de Futbol Amposta. Li posa a la banda Mireia Forcadell Flores i dona el ram Atenea Huguet Costes, de l'Associació Bou Capllaçat. També de l'Associació de Veterans del Futbol Amposta, representant infantil Leila Cornejo Aliau. Posa a la banda Tais Gálvez Díaz i dona el ram Atenea Huguet Costes. L'Associació de Veterans de Futbol a Amposta és una entitat esportiva que, com ja sabem, pues, es dedica pues, això, al futbol. Des de fa més de 100 anys. Sí, sí. Anem a més representants, en aquest cas, representant infantil de la Càmera Rosera. És Aina Drago Pons. Li posa a la banda Laia Ribas Jornet. Li dona el ram Atenea Huguet Costes. Bueno, ja saben que la Càmera Arrossera del Montsià és una entitat que agrupa la major part dels productors del sector de l'arròs de la nostra comarca i cal destacar que ha rebut premis
a nivell europeu gràcies a la pràctica d'aquesta economia circular tan necessària i també de la seva sostenibilitat a través dels productes i subproductes de l'arròs. Més entitats, en aquest cas demanem la presència a l'escenari de Mariona Estorac Barberà, representant juvenil del Centre Hípic Carlos Cid. Posa a la banda Maria Estarlic Millán, de l'Associació de Venedors del Mercat, i dona el ram a Atenea Huguet Costes. Bé, el Centre Hípic Carlos Cid, a la falda del Montsià, cal dir que trobem, és on trobem aquest centre hípic dedicat a la promoció del turisme a cavall i a la formació de nous genets. Llocs bonics, eh? Passejar per cavall. Sí, la veritat és que sí. El Montsià en cavall i, bueno, per les platges. Anem a més, vinga. Edurne Peiró Simón, representant juvenil del Club Quick Dance Ball Esportiu. Que posarà la banda Laia Talar Subirats i donarà el ram a Atenea Huguet Costes. I també hi ha representant infantil d'aquest club de ball esportiu amb posta Quick Dance, en aquest cas és Aroa Bertomeu Balada. A Aroa li posarà la banda Laia Fort López i donarà el ram a Atenea Huguet Costes. El Club de Ball Esportiu Amposta Quick Dance és una escola de ball que adreça la seva activitat principalment a totes les persones que els agrada ballar, com també a qui es vol dedicar a la competició. Cada any s'integra en festes destacades de la ciutat i organitza i participa en importants competicions de ball esportiu. I ara demanem la presència a l'escenari de Mariona Gargallo Fortuño, representant infantil del Club BTT Mountbike. Li posa a la banda Carla Martí García i dona el ram a Atenea Huguet Costes. Del Club BTT Mountbike cal dir que són organitzadors de la Dua Extrem, el canicross i diferents proves esportives al llarg de tot l'any, relacionades totes elles amb les curses a peu i també en bicicleta. Estan en forma. Sí, sí. Anem tot seguit amb el Club Escacs Amposta. La representant infantil d'aquest club és Jana Trullenque Ferrer. Li posarà la banda Isona Valdivia Guitar de l'Associació de Venedors del Mercat i donarà el ram a Atenea Huguet Costes. El Club Escacs Amposta fou fundat el 1948, organitzadora de campionats, que està acostumats ja a importants premis i resultats que van guanyant any rere any a les diferents competicions d'escacs on participa, sempre, com dèiem, amb bons resultats. Pues sí. Més entitats en aquest cas i més representants. Representant juvenil del Club Esportiu Futsal Amposta, Pau Martín Verge. En aquest cas, posa la banda i dona el ram a Atenea Huguet Costes. El Club Esportiu Futsal Amposta és una associació dedicada, entre altres coses, pues, a la transmissió dels valors de l'esport a través, pues, de la pràctica del futbol sala. Representant juvenil del Club Esportiu de Pesca Impòsita, Laila Balada Fernández. Li posarà la banda Laia Forcadell Torres i donarà el ram a Atenea Huguet Costes.
El Club Esportiu Pesca Impòsita té un gran nombre de persones associades. És una entitat que se n'encarrega de l'organització de concursos de pesca, pesca recreativa, surfcasting i embarcació. Tot seguit, puja a l'escenari Sheila Carles Príncep, representant infantil del Club Esportiu Sala Esgrima. Posarà a la banda Naira Cervera Igualada, dona el ram, Atenea Huguet Costes. L'ampla vida associativa de la ciutat, sí, fa que hi haguessin tantes representants. La veritat és que sí. Bé, el Club Esportiu Sala Esgrima és un club referent a l'estat espanyol. La Sala Esgrima ha aconseguit importants resultats a nivell estatal, europeu i també a nivell mundial, amb tiradors i tiradores que formen part de la selecció absoluta també. Així és, ara demanem la presència d'Andrea Arasa Alucha, que és la representant juvenil del Club de Futbol Amposta. I posarà la banda Noa Fornós Ferrer i donarà el ram a Atenea Huguet Costes. També el Club de Futbol Amposta té representant infantil, en aquest cas Emma Moisés Argentó. En aquest cas com a club futbol base, li posarà la banda a Ainhoa Fumador Forcadell del Club Futbol Base i donarà el ram a Atenea Huguet Costes. És Emma Moisés Argentó, la representant infantil del Club de Futbol Amposta. Ja saben, un club de futbol, una entitat esportiva centenària de la nostra ciutat, que ha militat en diferents categories, en tercera divisió fa uns anys, i que aquest any ha pujat de categoria, que això és important dir-ho. Tindrem altra vegada futbol a la segona catalana, on podran disfrutar i vibrar els aficionats del Club de Futbol Amposta. Tot seguit, representant juvenil del Club Futbol Sala. És Indira Vicente Sánchez. Posa la banda Elena Saez Binader. No, en aquest cas crec que posa la banda i dona el ram, disculpeu, Atenea Huguet Costes. Bé, el Club Futbol Sala Amposta és un club esportiu referent en aquesta especialitat a les Terres de l'Ebre i compta amb un gran nombre d'aficionats i federats a la nostra ciutat. Bueno, a poc es va produint el relleu d'aquestes representants i els representants del 2023 als i les del 2024. En aquest cas serà Marta Sagarra Garriga, la representant infantil del Club Gimnàstica Rítmica. I posa la banda Ivet Valdivia Guitar, li dona el ram a Atenea Huguet Costes. Sí, em corregeixen, Marta Sagarra Cid, tot i que aquí em posava Garriga, però bé, corregim. Els errors se corregeixen, no passa res. Marta Sagarra Cid. Recordem que el Club Gimnàstica Rítmica Amposta des de fa al voltant de 30 anys contribueix a la formació d'aquest esport artístic. A més, participa en exhibicions i en campionats, millorant dia a dia el nivell i les classificacions de les seves atletes. Recordem, és Marta Sagarra Cid. Seguim amb més representants, en aquest cas Aleida Serrallonga Esquín, representant juvenil del Club Handbol Amposta. Posa la banda Ruth Quesada Casanova i dona el ram a Atenea Huguet Costes.
Tot seguit, representant infantil de la mateixa entitat del Club Embole. En aquest cas és Rosa Almudévez Estévez. Posa la banda Júlia Benxur Cavaller i dona el ram a Atenea Huguet Costes. El Club Embole Amposta és una entitat que compta en les seves files amb diferents categories masculines i femenines i que aporta a la ciutat esport d'equip molt ben situat tant en competicions estatals com a divisió d'honor de plata en embol femení. Sí, que aquest any has recuperat. Això t'anava a dir, que has recuperat aquest any, sí. Ho tenim, anem amb més entitats. Representant juvenil del Club Hoquei Patí, Didac Flores Salvador. Li posa la banda Carla Estudillo Rodríguez, dona el ram a Atenea Huguet Costes. També tenim el representant infantil del Club Hoquei Patí i Amposta, és Pau Torres Escribuela. A Pau li posarà la banda Tamara Priscila Muñoz López, del Club Bàsquet. Li donarà el ram a Atenea Huguet Costes. El Club Hoquei Patí Amposta es caracteritza per la seva gran projecció a nivell de Catalunya i per haver aconseguit, a més, formar jugadors de renom internacional que han passejat el nom d'Amposta arreu del món i que realment està fent diferents progressos amb nous equips. Anem ara pel representant infantil del Club Natació, Ander Sánchez Balaguer. Posa la banda Zoe Cavaller Fandos i dona el ram a Atenea Huguet Costes. El Club Natació Amposta és un club amb molta tradició a la nostra ciutat. Va néixer fa gairebé 40 anys i té com a prova més destacada l'organització, entre altres, de la travessa nedant l'Ebre. Representant juvenil del Club Nàutic d'Amposta, Noa Roca Cid. Hi posarà la banda Naila Cid Martí, del Club Gimnàstica Rítmica. Hi donarà el ram a Atenea Huguet Costes. I també tenim representant infantil del Club Nàutic, en aquest cas, Carla Morales Cid. Li posarà a la banda Alba Morales Cid. Sabeu el que parlàvem? Un altre relleu, sí, molt bé. Està bé. Li donarà el ram a Atenea Huguet Costes. Ja saben que el Club Nàutic Amposta fou fundat en 1949 i compta amb esportistes de nivell internacional i que han aportat fins i tot remers i remeres a diferents olimpiades, com és el cas de la nostra pregonera d'avui, així com campions de Catalunya, Espanya, Europa i del món. Tot seguit, representant juvenil del Club Taekwondo Alfaro Amposta, Ainara Alfaro Pelegrín. Posa la banda Aroa Galvez Díaz, del Club Natació, i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz, de l'Associació Familiars Alzheimer. De la mateixa entitat del Club Taekwondo Alfaro Amposta hi ha també representant infantil, Carla Fernández Sorea, que puja ara mateix a l'escenari i posa la banda Julia Morales Pirla, del Club Escaimpòsita, i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz.
El Club de Taekwondo El Faro Amposta és una entitat que es dedica a la formació i preparació per competició d'aquest art marcial d'origen coreà. Cal dir que el club ens té acostumats i acostumades a grans resultats en les competicions a les quals hi participa. També com quasi tots els clubs d'Amposta, la veritat. La veritat és que sí. Anem ara amb la representant juvenil del Club Twirling. És Jana Arasa Marco. Posa a la banda Laia Grau Castillo. Donarà el ram Aran Izquierdo Ruiz. El Club Twirling Amposta fou fundat el 1993, un any després de les Olimpiades de Barcelona. Fou com a club esportiu. En el seu dia va arribar a tenir més de 100 atletes de competició i va donar a conèixer aquest esport minoritari, aportant el seu granet de sorra a l'esport ampostí. I més entitats, en aquest cas el Club Patinatge Artístic. La seva representant infantil és Leandra Arocas Picot. Li posa a la banda Alba Cardonano Fuentes i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. Dèiem Club Patinatge Artístic, una entitat que des de fa un bon grapat d'anys es dedica a la formació i a la competició en aquest esport, en el patinatge. Aquest club ha servit d'escola per a esportistes que han estat proclamats campions del món. Vàries vegades, per cert. Representant juvenil de la colla de dolçainers i tabaleters Sant Faina, Lola Markova Telinyac. O semblant. Més o menys. Sí. Li posa a la banda Laura Ferrer Múria. Li dona el ram Aram Izquierdo Ruiz. La colla dels senyors i tabaleters d'Amposta porta als voltants de 30 anys d'història, contribueixen a conservar aquesta típica música de festa, a més de donar un toc de tradicionalitat en diferents actes festius d'Amposta. Recordem, el toc que inicia la festa del mercat, per exemple. Per exemple. Seguim ara, puja a l'escenari Carla Jordà Beneito, representant infantil de l'Escola de Dansa Jacqueline Biosca. Posa la banda Aran Vallès en Rojas i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. L'Escola de Dansa Jacqueline Biosca és autoritzada pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, formadora en tot tipus de disciplines de dansa i ball contemporani. És un referent, cal dir, al territori. També, sí, sí. Representant juvenil de la Federació d'Associacions de Veïns d'Amposta, Ainhoa Lleixà Gisbert. Li posa la banda Noa Guardiola Pujol i donarà el ram Aram Izquierdo Ruiz. També hi ha representant infantil de la Federació d'Associacions de Veïns, és Marc Bonet Torta. I posarà la banda Noa Guardiola Pujol. En aquest cas, perdó, li posarà la banda Paula Gómez Prats. Paula Gómez Prats li donarà el ram Aran Izquierdo Ruiz. La Federació d'Associacions de Veïns centra la seva tasca treballant en la xarxa, principalment en benefici de la participació ciutadana per tal de fomentar la importància de les entitats de la nostra ciutat. I més entitats, estem ja quasi en la recta final de presentar aquestes representants d'aquest 2024. Ara puja a l'escenari Sara Fontanet García, representant juvenil de la Federació de Comerç Amposta. Posa a la banda Daniela Pinyol Tomàs, del Club Sala Esgrima, i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz.
I la Federació de Comerç Amposta, FECOAM, també té representant infantil, que és Analia Reverter Hernández. Posa a la banda Abril Llassat Juan i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. La Federació de Comerç, FECOAM, és una associació, és una entitat que aplega un bon nombre de comerços de la nostra ciutat. La seva finalitat és la millora de l'oferta comercial d'Amposta i donar serveis i formació als comerços associats. Seguim amb el representant juvenil del grup de teatre Terra Baixa, Júlia Jordà Barrachina. Li posa a la banda Vera Fluixà Arques, li dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. També cridem a l'escenari a Ada Hierro Hernández, representant infantil d'aquest grup de teatre Terra Baixa. I posarà la banda Paula Cavaller Sanahuja del Club Futbol Sala, li donarà el ram Aran Izquierdo Ruiz. El grup de teatre amateur Terra Baixa cada any representa diferents obres amb guions propis i sempre divertits, quasi sempre. A més, ha participat en esdeveniments com el rodatge de cinema mut o d'altres activitats relacionades amb el món teatral. Més entitats, en aquest cas, i més representants, la representant juvenil de la Lira Ampostina, Júlia Tomàs Úbeda. Li posa a la banda Jordi Domínguez Pastor, dona el ram, Aran Izquierdo Ruiz. Tot seguit, representant infantil de la mateixa entitat de la Lira Ampostina, Naya Esteller Ferrer. Posa a la banda Adriana Arribas Lletí i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. La Lira Ampostina, entitat musical de la nostra ciutat, coneguda arreu del país, ha format a grans músics de nivell internacional. A més, ha format part també de la història, ja que recordem, fa molts anys això, però recordem que va participar en l'acte inaugural dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Així és. Seguim amb una altra banda, l'altra banda de la nostra ciutat, la Unió Filarmònica, representant juvenil Àngela Esquerrer Gómez. Li posa a la banda Zoraida Estellés Tupinyà i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. Recordem que la Unió Filarmònica també és una banda centenària de la ciutat que ha portat a panorama musical internacional músics i trajectòries molt rellevants i que cada any organitza, com saben, el cicle de música Ciutat d'Amposta. Pujarà a l'escenari Lara Regolf Solà, representant juvenil de la Lliga contra el Càncer. Posa a la banda Ània Queralt López i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz.
La Lliga contra el Càncer és una associació que realitza una gran feina destinada a informar sobre aquesta malaltia, així com acompanyar i donar suport tant a persones malaltes com a les seves famílies. A més, treballen també per recaptar fons per ajudar en la investigació sobre el càncer. Anem amb motor. Anem amb el representant juvenil del Motoclub Amposta, Elena Romaní León. Li posa la banda Anna Foz Plana, Los Taus Rugby Club, Donald Ram, Aran Izquierdo Ruiz. També hi ha representant infantil del motoclub, és Maria Felip Arasa. Li posarà la banda a Maria Felip Nayara Vega Gaceiro, del club Twirling Big Dream. Li donarà el ram Aran Izquierdo Ruiz. Ja saben que el Motoclub Amposta és una entitat formada per persones aficionades al motociclisme, organitzen i participen en diferents competicions, assolint bones classificacions gràcies a l'esforç i el treball que comporta la pràctica d'aquest esport, que en moltes ocasions al circuit de l'Oriola ens ofereixen carreres espectaculars. Seguim ara amb una altra entitat, que és la penya espanyolista Montsià Baix Ebre, la seva representant juvenil, Laia Pons Meléndez. Posa la banda Ainhoa Bosch Vicente, de l'associació Engrescats. Dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. En aquest cas també hi ha representant infantil de la penya espanyolista a Montsià Baix Ebre i és Diana Gràcia Ribeiro. Posa la banda Martina Sopena Miralles i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. La penya espanyolista Montsià Baix Ebre, veterana, penya blanquiblava, fundada l'any 1985, dona suport als aficionats a l'Espanyol. A més, organitza viatges per veure partits en directe del seu equip. L'equip Perico, que jugarà en la divisió aquest any, altra vegada, afortunadament. Anem amb la representant infantil de la Societat de Caçadors de l'Ebre, Josefí Forcadell Sosa. Li posarà la banda Are Sancho García. El ram de flors, és evident que li donarà Aran Izquierdo Ruiz, que fa rato que se l'està currant. Però ja acaba. Sí. De treballar per avui. La Societat de Caçadors de l'Ebre, ja saben que és una entitat de les 15 associacions de caça que hi ha a la comarca del Montsià, sent l'Ampostina una de les de més prestigi. I anem ja per l'última de les entitats, i en aquest cas també l'últim dels representants que coneixem avui, i és Pol Vidal Pagà, representant infantil de la Unió Atlètica Montsià. Posa la banda Martina Estorac Sánchez i dona el ram Aran Izquierdo Ruiz. La Unió Atlètica Montsià, entitat esportiva amb més de 30 anys d'història, que es va crear per tal d'obrir l'atletisme a les Terres de l'Ebre. Competeix en les diferents modalitats de l'atletisme, com per exemple tanques, velocitat, salt de llargada, d'alçada, no sé, bueno,
Moltes. Doncs sí, moltíssimes especialitats que aquests dies han pogut veure per a televisió, gràcies a les Olimpiades de París. Bueno, ha caigut la tarda, s'ha posat el sol aquí al costat del riu, afortunadament, almenys aquí dalt bufa una mica l'airet. Aquí dalt, baix no ho sabem. La veritat. I ja tenim aquí a tots els representants i les representants del 2024 d'aquest teixit associatiu de la nostra ciutat tan ampli que fa que l'escena estigui així de ple. Un aplaudiment per a tots i per a totes. Bé, ara que ja tenim a tots els representants i les representants d'aquest 2024 de les nostres entitats, demanem la presència a l'escenari de l'alcalde d'Amposta, el senyor Adam Tomàs Roiget. Bé, bona tarda a tots i totes. Deixeu-me sumar a les salutacions que ha fet la regidora de festes, tots aquells que avui ens acompanyeu, aquelles autoritats que heu vingut de fora i, evidentment, a tots els presidents, presidentes i membres de les entitats que avui estan aquí representades. Agrair Ima i Manel per la conducció de l'acte excel·lent que esteu fent. I també me permetreu, evidentment, fer una salutació molt especial a la pregonera, a Aina Cid, tot un referent en l'esport ampostí i que ha marcat un camí per a tota una generació de xiquetes especialment. També una salutació especial als i a les representants de les entitats de la nostra ciutat, tant a les sortints, a les de l'any 2023, però també, evidentment, i especialment a les del 2024, que comenceu un any de representació carregat d'activitats, sobretot en aquests 10 dies de festes que encareu. Estic convençut que serà un any que recordareu tota la vostra vida, ja que avui, al costat de la pregonera, d'Aina Cid, formeu part de l'acte més important de la nostra festa major, el tret de sortida de festes que tot Amposta estem esperant. A més, ho feu representant i posant en valor allò que mos és més nostre, l'associacionisme, les entitats que mos ajuden a moure el dia a dia de la nostra ciutat, d'Amposta, des de l'altruisme i des del voluntariat, esperant només a canvi la satisfacció pròpia d'haver aportat el seu granet d'arena a millorar la nostra societat. Estic convençut que ne sou conscients del que representa i portareu el nom de les vostres entitats en l'orgull que es mereix. Moltíssimes gràcies. Estic molt content avui de poder, com a representant de tots els ampostins i ampostines, dirigir-vos unes paraules en motiu de les festes majors i, sobretot, expressar-vos els meus millors desitjos per a aquests dies tan importants. Com cada any, arribant a les voltes de la Mare de Déu d'agost, ens submergim en els preparatius de les festes en honor a la nostra patrona, l'Assumpció. Unes festes que, sense cap mena de dubte, són un gran aparador per a mostrar el que som, allò que representem i el caràcter que ens identifica com a ciutat. Estos dies tenim l'oportunitat d'ensenyar a aquells que ens visiten les nostres tradicions, la nostra cultura, la nostra música, els bous, les rondalles, en definitiva, la nostra manera de ser. Uns dies que no serien possibles sense l'aportació de moltes persones a qui vull agrair, com cada any, ja ho ha fet la regidora de festes, però jo m'hi vull sumar, la seva dedicació. Evidentment, primer, a la regidoria de festes encapçalada per Anna Tomàs, enhorabona, per la feina que has fet organitzant les festes d'estany, però també, evidentment, en l'equip que té al costat. Comissió de festes, comissió de bous, protecció civil, policia local, treballadors i treballadores de l'Ajuntament, empreses que ens ajuden col·laborant i, tal com he dit abans també, les entitats i clubs, que, en definitiva, tots aquells i aquelles que han fet possible desenvolupar totes les activitats de festes en normalitat. Moltíssimes gràcies a tots i totes, demano un fort aplaudiment per a ells. Les festes majors perpetuen els més profuns valors de convivència, enteniment i cordialitat. I és per això que els meus desitjos van dirigits avui al fet que sapiguéssim continuar construint ciutat, al fet que treballéssim en unitat i gaudiguéssim colze a colze de la festivitat d'estos dies, sobretot
per a seguir fent Amposta una gran ciutat. Els nostres valors humans més íntims ens conviden a compartir els nostres millors moments. Tot allò que hem preparat a conviure en germanor i en respecte a les diferències que com a membres d'una societat tenim, en els nostres defectes i en les nostres virtuts. Les nostres festes formen part de les nostres tradicions i són gaudides per tots i totes sense distinció, d'una manera o d'una altra, independentment de que siguéssim més religiosos o menys, o simplement que no ens mogui cap tipus de fe. Este marcat caràcter social de la festa major és un valor en si mateix, que transcendeix fins a les relacions i el respecte, i que fa de les nostres festes un fet distintiu respecte a altres llocs on la diversitat de l'activitat festiva no és tan present com a casa nostra, proporcionant així un interès especial per a propis i per a estranys. L'alegria i el desplegament d'emocions ens conviden a continuar disfrutant de les festes que es converteixen en un moment històric d'activitat a la nostra ciutat, en un motor econòmic i col·lectiu que atrau les mirades de persones de diferents punts del territori i del país, al temps que també impulsen l'empresariat ampostí. Però per damunt de totes les coses, la celebració de les festes representa l'assoliment d'un èxit col·lectiu i compartit, de gran importància. Entitats, clubs, associacions, col·lectius diversos, persones a títol individual i l'Ajuntament d'Amposta com a institució al servei de tots i totes, realitzen un desplegament de mitjans en col·laboració que posa de manifest algo que per a mi és bàsic i importantíssim, i és el poder de la col·lectivitat, i que representa la capacitat que tenim d'aconseguir allò que ens proposem si som capaços de treballar de manera coordinada i conjunta. La unió de tots els ampostins i ampostines no només ha d'aconseguir que les nostres festes continuïn representant-nos, sinó que és el nostre deure com a societat seguir l'exemple de coordinació que aquests dies desenvolupem per a continuar avançant en projectes de desenvolupament social i econòmic de rellevància, per a seguir treballant per a les persones i per a continuar fent de la nostra ciutat un lloc més agradable, més just per a viure, amb més oportunitats per als joves i per a les famílies i aprofitant, sobretot, el llegat que hem rebut d'aquells que ens han precedit. I sabem que no és fàcil, ja que la lluita del dia a dia per a respondre a les exigències imposades per la societat tan competitiva, tan consumista i cada vegada més individualista en la que estem immersos, ens crea tensions que poden dificultar les relacions humanes. Ho sabem i ne som conscients. Per això les festes són també una oportunitat per a fer-nos reflexionar i ajudar-nos a viure d'una altra manera. És imprescindible que per damunt de les aparences i la satisfacció pròpia cap a l'opinió pública, siguéssim capaços de deixar anar tensions, recuperar la qualitat de les relacions humanes, recompondre el nostre equilibri personal i seguir treballant per a donar-li a la nostra ciutat un altre aire, un altre color, una altra alegria que transforme el nostre dia a dia, perquè entre tots i totes, administració, entitats i ciutadania, ho farem possible. Deixeu-me ara, des de la confiança que tinc, dirigir-me a vosaltres des de l'inconformisme d'un ampostí orgullós de ser-ho, que s'estima Amposta com poques coses en esta vida. Un ampostí que no es resigna al fet que la desídia que mostren uns certs sectors de la societat se continuï obrint pas. I ho dic des del punt de vista d'un grup de persones que treballen perquè tothom a la nostra ciutat pugui, en major o menor mesura, gaudir de les activitats entenent que són per a tothom, dels més menuts als més grans, dels creients als ateus, dels que volen bous als que no, dels que van al ball i dels que es queden a casa. Entenem que si les festes no són per a tothom i de tothom, no són de ningú. Des de l'Ajuntament d'Amposta treballem dia a dia en la major il·lusió i el màxim esforç per a que brille i per a trencar en dinàmiques conformistes o continuistes. És temps d'alegria, però també de reflexió. És hora que des de les oportunitats que a molts i moltes ens ha donat la vida, recapacitéssim sobre cap a on volem fer la nostra societat i què volem fer per la nostra ciutat. I sobretot, quin futur els hi volem deixar als nostres fills. És així que com a alcalde
Desitjo que visquéssim la festa de manera intensa, però també des del compromís social. Que ens divertiguéssim i gaudiguéssim, però en consciència i respecte. Que ens tiréssim al carrer i saltéssim de goig, però que també siguéssim capaços d'omplir els cors en la nostra capacitat de fer comunitat i demostréssim tota la solidaritat de la que siguéssim capaços. Que la joventut aprofite tota l'energia que li dona la vida, però que ho faci des de la màxima consideració d'igualtat i respecte a lo que són els altres. Que la gent gran ens expliqui coses del passat i que ens transmeti els valors de convivència que ells també van tenir que aplicar. Ocupem bars i terrasses que facin accelerar el motor del nostre desenvolupament, però fem-ho des del més escrupulós respecte i en els drets a la diversitat humana. Com a alcalde d'Amposta, així me comprometo jo a viure-les i vos convido a tots i totes a que les visquésseu d'igual manera. Que l'alegria, la pau i els somriules il·luminin les festes i, sobretot, que les anguiles, els arrossos, el coc de Massana i la nostra cuina intensifiquin el sentiment de comunitat que ens caracteritza. I si al final tots aquests desitjos se converteixen en realitat, tots i totes haurem contribuït al fet que la nostra ciutat, Amposta, un any més hagi aconseguit que les seues festes majors siguin de les més rellevants del país i del territori. Molt bona festa major a tothom. I ara, com diria aquell, Aina, calienta que sales. Ara li passaré la paraula a Aina, d'aquí un rato, abans veurem un vídeo, però en tot cas vos dic quatre paraules. Ja sabeu qui és la nostra pregonera, Aina Cid, i jo crec que estireu d'acord que poca presentació necessitarà. Primer que res, Aina, enhorabona per tots els resultats que has obtingut, per tot el que has fet a París i, evidentment, per tota la teua trajectòria. Imagino que no ha sigut una tasca fàcil, o potser sí, pregonar unes festes que per a tu estic convençut que són importantíssimes. Gràcies, sobretot, per accedir a obrir-nos el teu cor per anunciar les nostres festes. Puc imaginar les hores que t'han portat i el nerviosisme que han precedit en aquest moment. Jo me n'alegro per tu, igual que me'n vaig alegrar el moment que vas acceptar ser la persona que donaria el tret de sortida al costat dels i les representants de les entitats. Com dia abans, Aina Cid s'ha convertit en un referent per a una generació d'esportistes, especialment per a xiquetes. Aina, nascuda l'1 de setembre de 1994, enguany farà 30 anys, serà segurament una de les pregoneres més joves que ha tingut la nostra ciutat, però se ho val. Una jove ampostina, formada al Centre de Tecnificació Esportiva de les Terres de l'Ebre, Amposta, també s'ha format als Estats Units, a Ohio, cosa que li va permetre també créixer en la seva carrera esportiva. Actualment a Banyoles, però mai s'ha desvinculat de la seva ciutat natal, d'Amposta, a la qual me consta que la porta sempre el cor. I per això també ha sigut la imatge d'Amposta a les nostres campanyes de turisme esportiu. Com he dit, recentment tornada de París, on ha participat als seus tercers Jocs Olímpics, Aina ens ha tornat a fer vibrar i a fer sentir orgullosos, portant el nom d'Amposta arreu del món, aconseguint el seu tercer diploma olímpic. Novament, Aina, i abans que pugis aquí dalt a passar a fer el pregó, agrair-te en nom de tota la ciutat que t'ha vist créixer i en nom, evidentment, del Club Nàutic, que segurament avui se senten orgullosos de tu, t'agraeixo moltíssim que facis el pregó de festes majors. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde. I com deia precisament vostè, el Club Nàutic Amposta, club del que forma part la pregonera d'aquest 2024, ha volgut dedicar-li un record amb aquest vídeo que veiem tot seguit. Cada cop més a prop teu. Quan em llevo, veig el teu reflex sota els meus peus. El corrent em guia per una estela infinita. Un camí sense límits, però sempre acompanyada de la teva família del vent. Continua regalant-nos esperança. L'ampostina Aina Cid i la seva parella de bot, Ana Boada, van guanyar dissabte la medalla de bronze a la final. La millor esportista catalana del 2020 és Aina Cid. Aina Cid.
Aina City Centelles, pregonera de les festes majors d'Amposta 2024. Potser necessito un moment, eh? He de dir que això no és el meu, estic massa lluny de l'aigua. Benvolguts ampostins i ampostines, autoritats, família, amics i amigues, és un honor per a mi donar-vos la benvinguda a aquest acte tan especial. És un plaer comptar amb la vostra presència avui i estic segura que junts compartirem un moment inolvidable. Gràcies a tots i a totes per ser aquí i fer possible aquesta trobada en la nostra estimada ciutat d'Amposta. Abans que res, voldria agrair a l'Ajuntament l'oportunitat de ser la pregonera de les festes d'agost de la meva ciutat. És un fet que a la meva edat no fa esperar que estigui aquí fent aquest pregó, però espero estar a l'alçada en aquest acte que porta a la porta oberta a la joventut. Així que el primer que diré és que estic molt contenta i il·lusionada d'estar aquí avui. És per a mi un honor poder donar el tret de sortida a les festes majors del 2024. Abans d'entrar de ple en el meu discurs, voldria de tot cor agrair a la ciutat d'Amposta, a tots vosaltres, tot el suport que m'heu donat en cada un dels jocs en els quals he participat. Saber que tens tota una ciutat al darrere és un orgull i un compromís per estar a l'alçada. No us podeu arribar a imaginar l'empenta que transmet tot aquest suport i mostres de carinyo que m'ha ajudat a aconseguir les meves fites esportives i que en aquest moment també les faig vostres. I el lío que es fa tard i tenim gana. Les festes d'Amposta sempre han estat unes dates assenyalades al meu calendari. El formigueig començava quan, amb la meva mare i la meva germana, anàvem el divendres a buscar el panoli, com suposo que haureu fet molts de vosaltres. Això per a mi només era l'inici del neguit, que el poble començava a respirar. Com a infant, l'espera de l'arribada del bou es feia interminable. No sé ben bé si era per tota la caravana del bou o per veure quants de polos era capaç de recollir ma germana i els amics de la colla de mons pares. De tota manera, he d'admetre que possiblement el meu particular neguit anava més pensant ja en la nit del bou envolat. Per als qui no em coneguin, he de dir que sóc una mica torera. Sempre m'han explicat que assentada al sillón al braç del meu iaio Daniel miràvem les corrides de bous que ens retransmitien per televisió. Jo era molt petita i la veritat és que no me'n recordo, però potser això i l'ambient del poble van apuntalar la meva afició als bous. Suposo que estareu d'acord amb mi que l'inici de festes és realment caòtic i intens, molt intens. Encara no t'has recuperat de la nit del bou envolat, que ja estem esperant la sortida del bou capllaçat. De petita ja anava a veure la sortida del bou i tot seguit l'esmorzar al de Rosamari no faltava mai. En particular, una de les activitats que m'agradava fer quan era una nena petita era anar al concurs de pintura als jardins del parc. Que deixeu-me dir que gràcies a Déu que m'he dedicat a l'esport, perquè l'art no és el meu. La meva creativitat i la representació de les festes no anava més enllà que a la font del parc, que crec que més o menys tots dibuixem el mateix. Un altre que recordo amb enyorança és la de la xocolatada. Tinc marcada al cap una fotografia que ens va fer el fotògraf de torn en la que sortíem la meva germana Victòria i jo, plenes de morrandes,
menjant xocolata amb galletes sentades directament al terra del carrer. Tampoc puc oblidar els espectacles de ball al castell i, sobretot, aquelles nits de ball en què el jovent esperàvem impacientment a que alguns dels grups musicals ens invités a pujar a l'escenari a ballar la cançó de moda de l'estiu, com la de Serafé. La nit dels vestits de paper amb els iaios em fascinaven. I aquí no, vestits fets de paper. I també les curses populars amb el meu pare. Cada dia de les festes era especial a la seva manera i no volia mai que s'acabessin. Duraven molts dies, però a mi se'n feien curtes. En un obrir i tancar d'ulls passàvem de l'arribada del bou als pols i els polos de gel al castell de focs. I aquí sí que venia el gran drama. Quan petava l'últim coet, els plors eren inconsolables, desitjant ja que arribessin les festes de l'any següent. Una vegada ja vaig ser més gran, les festes les vaig començar a viure d'una altra manera. Jo sempre he sigut, com diguem, molt fiestera. I durant tot l'any les esperava en candeletes. Sempre les tenia marcades al calendari. Per a que us feu una idea de les ganes que tenia, quasi em posava igual de nerviosa que abans d'una regata. Tot començava en la tria de camisetes, que no sé si ara ho feu ja, però posar-nos d'acord tota la colla quin seria el disseny de la camiseta. I les discussions eren sèries i complicades. Una mala decisió podies passar de ser el rei de la pista a que ningú et conegui. Després venia el començament de les festes amb el que jo anomeno el combinat matacossos. El bou embolat, més l'empalmada, més el bou capllaçat i esmorzar de forquilla i ganivet. Qui no ho ha fet, això? Recordo que les festes d'aquella època eren bàsicament sota cavall i rei. Em passava tota la tarda a la plaça de bous menjant pipes i xutxes. En la calor que feia, anàvem als bous a les 6 de la tarda i no sortíem d'allí fins l'últim bou de la nit. En acabar, mostrem les robes empolsades i brutes i mos mudàvem per a la festa que feien a la nit fins que sortís el sol. Bàsicament ens dedicàvem a això. Bous amunt, bous avall, festa aquí, festa allà, una cursa d'andròmines amb l'ull mig tancat, un pal ben ensabonat i dormint una setmana sencera l'equivalent a les 8 hores d'una nit. I llavors arriba l'any esperat, l'Omàs de l'Omàs. L'any de ser pubilla, perquè jo vaig ser pubilla. Aquell estiu sí que vaig viure les festes com mai. I deixeu-me que m'adreci als representants juvenils d'aquest any. Gaudiu tant com pugueu, perquè no tornareu a viure unes festes com les que estan a punt de començar. Assaboriu cada moment. Gaudiu de cada esdeveniment i activitat. Algunes us poden pareixer avorrides al paper, però us prometo que aprendreu i que descobrireu un trosset de poble que no coneixíeu. Les festes d'aquell estiu per a mi van ser unes de les més especials. No només perquè foren diferents, sinó perquè va ser el primer esdeveniment oficial que vaig representar al club de la meva vida, al Club Nàutic Amposta. A partir d'aquest moment, la meva carrera esportiva va fer que em pergués moltíssimes edicions o que només em pogués gaudir d'algun dia comptat. Desgraciadament, les temporades internacionals de rem acaben a finals d'agost o a principis de setembre i, per tant, participar en les festes del poble era pràcticament impossible. A dia d'avui ja ho tinc coll avall, però la primera vegada que no vaig poder estar va ser molt dur. I per a que us feu una petita idea de com d'importants eren per a mi les ganes que tenia de les festes majors, us contaré què va passar. Va ser l'any 2012. Jo estava a Banyoles amb el meu entrenador David Morales. Aquell estiu estava entrenant amb la selecció per remar el campionat del món juvenil amb esquif, bàsicament sola. Aquell any érem el grup més petit i reduït que havia tingut la selecció en molts anys. En total érem 5 esportistes, una misèria. Em sentia bastant sola. A més, desgraciadament, em van diagnosticar una fissura de costella uns dies abans de la competició.
una lesió que sempre hem anat perseguint i tres dies abans de marxar cap al Mundial comencen les festes. Tot i estar només a 2 hores i mitja de casa, em sentia molt a lluny. Trucava als amics cada 2 per 3 per a sentir-me partícip d'aquella primera nit de festes. No cal dir que va ser pitjor el remei que la malaltia. En un intent de sentir-me a casa, l'únic que vaig aconseguir va ser sentir-me desplaçada. Per sort, tinc una germana que no em mereixo. I ella, després d'una nit d'empalmada, va fer també el sacrifici de saltar-se les festes per a fer-me companyia i que no esté sola. Aquella només va ser una de les moltes experiències que he hagut de viure i acostumar-me per a poder perseguir el meu somni, guanyar uns Jocs Olímpics. Durant aquells anys de juvenil i degut als meus bons resultats, em van oferir una beca per estudiar a la Universitat d'Ohio State als Estats Units. De fet, per poc no perdo l'oportunitat pensant que era una estafa quan em van enviar un missatge de que estaven interessats per Facebook. Sort que abans d'eliminar el missatge vaig tenir 2 dits de front i li vaig ensenyar al meu pare. Així que vaig fer les maletes i vaig marxar cap a Ohio. Jo sola em vaig embarcar en una aventura que em canviaria la vida. Quan vaig arribar, el que veia era d'un altre món. Allí jugaven a una altra lliga. El sistema que teníem muntat per a poder estudiar i competir a un alt nivell era increïble. I el que més em va sorprendre van ser les instal·lacions esportives. No em podia creure que una universitat pogués tenir l'equipament i els recursos que tenien per a cada esport. Tot i això, per a mi va ser un principi dur. Soc una persona molt familiar i de costums. I per a mi va ser molt difícil estar tant de temps lluny de casa. A més, em vaig fer tan malament la maleta que em vaig endur les lesions de fissura de costella entre platanito i platanito. Cada temporada en tenia un parell i cada cop que em lesionava em sentia sola, perquè això comportava com a mínim 2 mesos sense poder tocar l'aigua i 2 mesos més intentant tornar a la meva forma física inicial. De cada temporada, 4 mesos me'ls passava lluitant amb el meu cap per donar el meu 100% cada dia. Mentrestant, els estius, quan tornava a casa, els passava entrenant a la selecció espanyola per competir al campionat del món sub-23, a mitjans d'estiu. No és cap secret que aquells estius també se'n feien durs. Una falta clara per l'aposta del rem femení i la mancança de material i companyes per entrenar, així com entrenadors que et marcaven el camí, van fer que em qüestionés realment si valia la pena seguir apostant per un objectiu que cada cop veia més llunyà. En tot aquest embolic, al final em quedaven uns dies per gaudir de la meva casa, la meva gent i el meu poble. Per sort, podia veure començar les festes, però mai arribava al Castell de Focs. Les festes coincidien amb el començament del curs universitari, així que havia de marxar abans de finalitzar-se. El que abans era esperar les festes en candeletes i nerviosisme, ara ja no despertaven el mateix sentiment en mi. No m'entengueu malament, seguia disfrutant d'elles al màxim, però les festes es van convertir en el punt clau de les meves partides cap a l'altre costat del xarco. I per tant, al fons, les vivia amb tristor, nostàlgia i la sensació de que pronte havia de dir adeu. I així era. Besito, abraçada i adeu. El meu tercer any d'universitat va ser bastant complicat, per no dir molt complicat. Una darrera lesió va fer que els metges especialistes americans em recomanessin plegar del món de l'esport per raons de salut física, fent així que es tanquessin les portes de complir el meu somni d'estar als Jocs Olímpics. Per primera vegada a la meva vida vaig abandonar aquell objectiu que m'havia marcat des de ben petita i que havia estat perseguint durant tants anys. No havia estat mai tan perduda. Sense un objectiu, sentia que la meva vida no tenia sentit. Així que en un moment de força vaig decidir que si no podia deixar marca en aquest món amb l'esport,
ho faria d'una altra manera. Des d'aquell moment vaig dedicar les hores lliures a buscar la manera de portar el meu granet de sorra en aquesta societat. Com podia ajudar les persones i, el que és més important, com podia fer-ho a través de l'esport. Va ser tant l'entusiasme que vaig posar que no em vaig donar compte que només em quedava un any per graduar-me. Sorprenentment i sense previ avís, a finals d'agost del 2015 vaig rebre una trucada del que avui és el meu entrenador, Javier González, oferint-me l'oportunitat de tornar a casa al gener per l'oportunitat de competir en una repesca olímpica. Per als que no conegueu el sistema de classificació, la repesca olímpica és l'última oportunitat que es dona per classificar per als Jocs Olímpics. Com una oportunitat caiguda del cel i obviant les recomanacions dels metges, aquella es convertia en aquell tiquet al destí somiat durant tants anys i que havia quedat aparcat. Sense cap mirament, sobretot de la meva salut física, i amb el permís de la universitat, vaig acceptar. I aquí comença la història que tots coneixem. Aquell any em vaig guanyar el meu lloc a l'embarcació que aniria a la repesca olímpica. Competició a competició, les probabilitats de complir el meu somni olímpic augmentaven. Finalment, va arribar el moment esperat, la repesca olímpica. Per primer cop, classificaven 4 embarcacions, quan normalment són 2. Les cartes estaven damunt la taula. Érem favorites per a classificar. I finalment, allò tan esperat va succeir. Aina Cid es classifica per als Jocs Olímpics de Rio 2016. El momentum era nostre, ens pertanyia, i va ser així, sense esperar-ho, vam passar de no ser ningú a fer història en el món del rem espanyol, sent la primera embarcació femenina d'equip en ser finalista a uns Jocs Olímpics. Amb tot el subidon i l'alegria, vaig tornar a la universitat per acabar el meu últim any com a universitària. Coneixeu l'expressió aquella de que és un peix que es mossega la cua? Normalment s'utilitza per explicar una acció negativa que dona lloc a fets negatius, però en el meu cas va ser una espiral positiva. Aquell any vaig descobrir la meva vocació. Vaig trobar també com aportar el meu granet de sorra, que era la psicomotricitat infantil. La professora que em va ajudar a descobrir aquest món després també em va guiar per a fer el màster. I és així com vaig acabar especialitzant-me en psicomotricitat infantil a la Universitat de Liverpool John Moores. Tot això ho vaig fer mentre seguia entrenant a les 5 del matí, seguint el programa d'alt nivell per al meu compte per a poder competir quan acabés el màster. Els anys següents vaig aconseguir els millors resultats que he tingut, sent medalla de bronze al Campionat del Món de 2018, campiona d'Europa el 2019 i tornant a classificar en el Campionat del Món de 2019 per als Jocs Olímpics de Tòquio. I va arribar la pandèmia de la Covid. Van ser temps durs per a tothom, especialment per a mi. No perquè haguéssim d'estar tancats, sinó perquè un cop ens van deixar sortir, era jo la que no volia sortir. La pandèmia va desenmascarar allò que havia estat arrastrant durant l'últim any. Un trastorn obsessiu i d'ansietat que va desembocar en un principi de depressió. Tenia els Jocs de Tòquio amb opcions a medalla a tocar i el rem ja no em feia feliç. Només em creava angoixa i ansietat. Van ser innumerables cops els que vaig plantejar-me abandonar i deixar-ho a un costat. Però com podia desaprofitar una oportunitat com aquella? Al final, i amb la filosofia de qui pateix més, més s'ho mereix, instaurada en la mèdula, vaig competir als Jocs Olímpics sent probablement una de les pitjors experiències viscudes i que fins a dia d'avui encara em fa mal quan ho recordo. Amb la decepció al cor, vaig tornar a casa decidida que la meva història no podia acabar d'aquella manera. Tenia 3 anys,
per arreglar-ho i tornar a construir el meu petit imperi per a París 2024. El treball va ser molt dur i intens, entrenant 6 hores al dia, 5 dies a la setmana, sense comptar que quan no entrenes també has de pensar en el teu rendiment i cuidar-te. La primera temporada del cicle vaig tenir una operació maxilofacial. El primer any va haver de ser molt light, tornant a la meva forma física. Bàsicament, em vaig centrar en treballar-me a mi mateixa i al meu cap. La següent temporada va avançar i he de dir que em van trobar la companya perfecta. Gràcies a ella i a la seva manera d'afrontar les passions del món de l'esport, he après moltíssim. Ella m'ha ensenyat com poder ser exigent i al mateix moment disfrutar del que faig. Ha sabut treure el millor de mi i el que és més important. He tornat a gaudir del rem com feia anys que no ho feia. Però quieta parada, que pareix que va millor. Tampoc cregueu que a partir d'aquest moment les coses van anar rodades. Per motius que realment desentenc o perquè el destí ho va voler, des que vam començar el Mundial Classificatori del 2023, que va ser l'any passat, fins al mes d'abans dels Jocs Olímpics, fa no res, només hem fet que remar contracorrent. Com diu Esther, ens hem passat un any intentant treballar amb els ulls tapats, o si voleu, amb una mà lligada. Creieu-me quan us dic que és molt difícil. Però gràcies a la nostra relació de confiança, la nostra persistència i l'ajuda d'una i de l'altra, ho hem superat. Els Jocs Olímpics de París han estat per mi els Jocs de la transformació i la evolució. Per primera vegada m'he sentit orgullosa del treball... Perdona. Per primera vegada m'he sentit orgullosa del treball que he fet i de mi mateixa. A Tòquio em vaig perdre. Vaig perdre la meva essència i el que és més important, la meva identitat. Ara puc dir que després de molt dur treball amb el psicòleg, les visites al psiquiatre i el gran recolzament de la família i amics, he aconseguit retrobar-me. Amb molt d'orgull puc dir que vaig començar els Jocs sent una. I vaig acabar l'última regata sent l'Aina guerrera i segura de si mateixa que coneixia. La vida està plena de moments de gran alegria i adversitat, però és la nostra actitud davant d'aquests moments el que ens defineix la nostra experiència. Mantenir-se fidel a un mateix i superar els obstacles amb determinació i suport dels que més ens estimen són claus per trobar la felicitat i l'èxit personal. I el més important és no perdre mai l'essència pròpia, fins i tot en els moments més foscos, ja que això serà fonamental per a la realització personal i la construcció d'un futur brillant. Per tant, m'agradaria adreçar unes paraules especials a la joventut que avui ens acompanya, tant els representants com els que puguen haver aquí al públic. Sabem que la vida sovint ens posa a prova i els reptes poden semblar una gran muntanya difícil d'escalar, però són precisament aquests moments els que ens defineixen qui som. Cada esforç, cada sacrifici i cada pas que feu per aconseguir els vostres somnis val la pena. Recordeu que no hi ha somni massa gran ni obstacle insuperable si manteniu la determinació i la passió. Heu de tenir clar que l'esforç que feu avui us obrirà portes demà, us permetrà créixer, i tant a nivell personal com professional. Així que no tingueu temor de lluitar pel que voleu. Perquè, com he après al llarg del meu camí, els moments més difícils moltes vegades condueixen als èxits més grans.
val la pena l'esforç i estic segura que tots vosaltres teniu la capacitat de fer realitat els vostres somnis. Gaudiu del viatge i no deixeu mai de creure en vosaltres mateixos. Ja per acabar, aquest any puc recuperar les festes. Aquestes festes estaré aquí, acompanyada de tots vosaltres, gaudint de la vostra companyia i vivint les festes com fa molts anys que no vivia. Així que només em queda desitjar-vos unes bones festes i animar-vos a unir-vos a mi per fer d'aquestes festes unes de molt especials. Que tots junts creem records inesborrables i celebrem la nostra comunitat amb alegria i entusiasme. Gaudim d'aquests dies plens de tradició, diversió i, sobretot, bona companyia. Bones festes a tothom i visca Amposta! Aina, un prego extraordinari, jo crec que ens has traslladat sobretot la cultura de l'esforç als més joves i a les més joves a partir de l'experiència personal. Tu mateixa ho has dit, t'agrada estar a prop de l'aigua, segurament bona part dels èxits que has tingut són evidentment gràcies a tu, però segurament també t'has dedicat al rem perquè tenim un riu i volem fer-te entrega d'aquest quadre de César Estrany, del pintor César Estrany, que al final el que fa és representar el riu i el seu pont, perquè recordis tota la vida d'aquest moment. Ara, demanem ara de seguida la presència a l'escenari de la regidora de Festes, Anna Tomàs, i tot seguit, pues, realitzarà la foto de família, per dir-ho així, amb tots els representants i les representants d'aquest 2024, juntament amb la nostra pregonera, Aina Cid. I també... Sí, si podeu llevar el faristol, sisplau, sí. Gràcies. Recordem que després de la foto de família hi haurà el castell de focs d'artifici per cloure l'acte i que aquí al fons teniu un fotocall per tots aquells que es vulguin fer fotografies amb aquest motiu de la Festa Major. Thank you.
Contenidors Baixmont, la teua planta de reciclatge a Amposta. Baixa i recollida gratuïta de vehicles, ferralla, gestió de residus i molt més. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats. Neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi.